el govern ho ha reconegut, reformar el finançament autonòmic i fer-ho amb diàleg i fer-ho amb consens. Crec que els catalans tenen una resposta per part del govern d'Espanya, de Mariano Rajoy. Hi haurà una reforma del model de finançament en aquesta legislatura i, per tant, no hi ha raons ni justificacions al senyor Mas perquè ens porti a una ruptura de la convivència, a una separació de Catalunya amb la resta d'Espanya que perjudicarà greument a l'economia catalana, a la recuperació de la crisi i a la convivència dels catalans i de les catalanes. I vull donar-li o adreçar-li unes darreres paraules al Partit Socialista de Catalunya. Jo lamento que en aquests moments el Partit Socialista de Catalunya no tingui els seus problemes interns arreglats, perquè en aquests moments més que mai calen els polítics seriosos, els polítics amb lideratge i els polítics amb un projecte clar que estigui a l'alçada de les circumstàncies. I que avui ens trobem que el Partit Socialista digui que a casa seva tenen cabuda els independentistes, els que ens volen separar de Catalunya de la resta d'Espanya, demostra que el Partit Socialista no és capaç de defensar una Espanya forta, una Catalunya forta dins d'Espanya, sinó que el Partit Socialista de Catalunya està absolutament fragmentat, caben inclús els independentistes a casa seva, i això és important que ho sàpiguen molts catalans que se senten espanyols, que han pogut votar el Partit Socialista i que veuen que ara, dins els socialistes catalans, ells mateixos diuen que tenen independentistes i que, per tant, jo considero que no són la força capaç de representar els catalans que se senten catalans i espanyols. I, a més, que prenguin bona nota, no solament els votants del Partit Socialista Obrer Espanyol, que ara saben que hi ha independentistes dins dels socialistes catalans, sinó també el Partit Socialista Obrer Espanyol i el senyor Rubalcaba, que fa pocs dies va estar aquí, que ara sàpiga que dins de les seves files, els socialistes, també hi ha independentistes, també hi ha d'aquells que volen trencar amb la resta d'Espanya i que s'ho han dit els propis socialistes i no pas altres dirigents.